Els dos plens que s'han fet avui, nosaltres del primer hem marxat, hem anunciat que no volíem formar part d'un ple, diguéssim, ordinari, on hi havia punts ordinaris que es podien haver tractat en un altre ple normalment, al·legant que la situació que vivim no és normal i per tant tampoc ho pot ser l'activitat institucional de normal. I a més, doncs, la part que ens toqui d'assistència en aquest ple, que si no vaig errat són 450 euros, us donarem alerta solidària, juntament amb 300 euros que vam recaudar el dia de la botifarrada popular en contra de la repressió i de la monarquia. I el segon ple que ha sigut objecte de debat de la moció que portàvem conjuntament amb Junts per Catalunya, Esquerra, FIC i naltros com a CUP per denunciar la sentència que va tindre lloc el dilluns de la setmana passada. Nosaltres hem fet un discurs que, més enllà de denunciar també aquesta repressió expressada amb els 9 presos polítics, hem recordat totes les persones que també estan represaliades, els 7 CDRs detinguts i engarjolats des de fa un mes, les 28 persones també tancades a la presó des de fa una setmana, denunciant precisament tota la repressió que des d'allà i també des d'aquí, a través dels Mossos d'Esquadra, s'està portant a terme contra la població, una repressió que ha estat denunciada per males pràctiques per Amnistia Internacional, per la Comissària Europea de Drets Humans, que ha al·legat i han denunciat la portada a terme per part de la policia d'abusos policials contra la població civil i que això, diguéssim, és una qüestió que no hem de permetre i que hem de continuar lluitant i desobedient civilment.